La flash mob es coinciden a totes les ciutats d'Espanya, hi ha una concentració a totes les places a les 12 del migdia i una mica és per reivindicar els drets de les persones sense llar. I aquest any sí que està molt, molt concentrat amb el tema de les dificultats d'accés a la salut. Bueno, quan parlem de salut és el concepte ampli de salut. Els nostres usuaris tenen dificultats per poder dormir en un lloc digne. El no poder dormir en un lloc estable i digne fa que la seva salut empitjori. El no poder menjar calent cada dia també fa que la seva salut es deteriori. Pensem que molts d'ells també tenen problemàtiques de salut afegides per el temps que fa que estan en aquesta situació. Problemes respiratoris, problemes d'addiccions, problemes de transport mentals i que a vegades tenen moltes dificultats d'accés a la salut pel fet de no poder tindre un empadronament. Una vegada han pogut arribar al metge, quan el metge els recepta alguna cosa tenen dificultats per poder-se pagar i poder seguir el tractament de forma adequada. Com molta gent, abans era un col·lectiu que, com aquell que diu, quasi et feia por. I m'han demostrat que formen part del ser humà, que és tan dir que nosaltres podem acabar com ells, que podem fer molt per ells, i és molt gratificant el poder fer alguna cosa per persones que realment els hi fa falta i ho valoren i s'ho mereixen. Com que és un col·lectiu que és silenciós, que ni es veu i a vegades inclús quan els veiem hasta es gira la cara, com bé que se facin activitats per ficar-los al mapa, per ficar-los a la societat, perquè puguem fer alguna cosa per ells i perquè ells també al mateix temps se sentin acompanyats per nosaltres, que no se sentin sols, que els veiem i volem ajudar. Yo, por ejemplo, y mi esposa no tenemos a día de hoy médico, siendo de la provincia y empadronados en la provincia. Accedemos al centro de salud y lo primero que nos dicen es que necesitamos el empadronamiento y las cartillas. Y por el empadronamiento no podemos darnos de alta en médica. Entonces lo que pediría es que eso se quitara y que todos los que sean de Cataluña o de la provincia puedan acceder a cualquier sitio en el médico. Yo creo que la gente que estamos en la calle necesitamos una oportunidad y yo en estos cuatro meses que he estado en la calle hasta ahora que consigo una casa, me han hecho sentirme inferior y no lo soy, ¿sabes? Me han tratado como si fuese una basura y tampoco lo soy. Y me han hecho de todo, de lo que te puedas imaginar, por estar, el hecho de estar en la calle. Somos personas y somos como tú, como cualquiera que tiene dinero, que ha caído en esa desgracia y que necesitamos tener nuestro médico, todo al día. Que no porque vivamos en la calle no tenemos derechos, los tenemos igual que las demás personas, eso es lo que pienso.